Les esllavissades són moviments del terreny en un vessant per efecte de la gravetat i desencadenats per factors com pluges persistents, erosió, accions humanes. I en concret, la caiguda de roques, els despreniments, és un tipus d'esllavissada en què uns blocs rocosos es desprenen, cauen, salten pel vessant i provoquen impactes que poden ser molt perillosos per a construccions i persones, perquè, tot i ser puntuals, són molt intensos. A Catalunya, les caigudes de roques afecten habitualment a infraestructures de transport i zones edificades on poden posar en risc les persones. Hi ha hagut múltiples episodis que han afectat aquests elements i que han requerit d'actuacions correctores per evitar danys i costos econòmics, socials i ambientals. Per evitar aquests riscos, l'acció preferent és la preventiva d'evitar l'exposició a la perillositat. Els estudis, mapes d'identificació d'aquests riscos, de valoració de la perillositat de les esllavissades són el punt de partida per planificar estratègies de mitigació del risc, ja sigui bé evitant-los o adoptant mesures de protecció, que en el cas de caiguda de roques podria ser l'estabilització de les roques en el massís rocós o estructures de barrera que aturen aquestes caigudes. Com a exemples podríem citar la xarxa de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, on des de fa dècades es fa una labor de gestió dels actius geotècnics que venen a ser aquests elements, talussos, terraplens, túnels, on es poden donar aquests moviments del terreny, en pro d'anar fent una millora progressiva i sostinguda de la seguretat. D'altra banda, en espais naturals, on hi ha una gran afluència de visitants, el cas paradigmàtic de la muntanya Montserrat, però també indrets més petits, reduïts, com Sant Miquel del Fai, es fa una labor de seguiment geològic i de gestió d'aquest risc. Per fer-ho, utilitzem tecnologies innovadores d'auscultació amb sensors a la roca, teledetecció amb làser escàner o també inspeccions amb dron, que ens ajuden a monitoritzar el comportament del terreny. A dia d'avui, els experiments no són previsibles, com ho és la pluja, però sí que podem observar uns lleus indicis, moviments que ens puguin informar de signes d'inestabilitat a partir del qual prendre unes decisions. I és aquí on tenim focalitzada un camp de recerca en cooperació amb universitats de referència en el camp. El risc zero és inassolible, i menys encara en una dinàmica de creixement d'ocupació del territori i de la mobilitat. Per tant, l'estratègia és conviure-hi, que no vol dir ignorar-lo, sinó controlar-lo. Per tant, es tracta des de la presa de consciència i del coneixement d'aquestes situacions, poder treballar per la mitigació, que vol dir minimitzar-lo als nivells més baixos sostenibles. I això implica una adaptació mútua del medi, però també de la societat a aquestes condicions, intentar assolir una resiliència per a aquells episodis pels quals no puguem donar resposta. L'ICGC és l'agència pública referent en la valoració i mitigació dels riscos geològics, utilitzant tecnologies avançades per analitzar les dades geològiques determinants i posar-les a disposició en forma de mapes, eines i criteris de valoració. Aquesta informació i coneixement ens permet donar assistència tècnica als ens públics a l'hora d'establir mesures preventives i protocols de seguretat dins dels seus àmbits de responsabilitat. La col·laboració entre l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i la Generalitat permet donar resposta als problemes de riscos geològics. L'ICGC aporta expertesa tècnica en el Departament de Territori de cara a la planificació urbanística i a la gestió de les infraestructures, però també a protecció civil per l'atenció a les emergències derivades d'aquests riscos, així com planificar polítiques de seguretat de la població.